Acabem de rebre el correu electrònic, demà a les 9 del matí estarem així. En principi sembla que estarà la consellera amb tot el seu equip. És una bona notícia. Esperem que demà vinguin amb una proposta de tots els temes real i efectiva i amb disposició de negociar. No només parlar de retribucions i d'aixòs famosos 75 euros en 3 anys, sinó de tota la plataforma completa i que puguem ja iniciar realment una negociació que abans que acabi el curs ens permeta que per a l'1 de setembre tinguem algun tipus de mesura de tots els temes que estem reclamant per a caminar cap a unes millors condicions laborals i unes millores per atendre el nostre alumnat. I això és el que esperem que passi demà. I si és així, és gràcies a tota la pressió, tota la mobilització de milers i milers de docents, milers i milers de famílies i de l'alumnat que han estat en els carrers aquests dies. I amb pressió hi ha negociació. Per tant, estem contents, en principi, veurem demà què passa i esperem que sigui així, com estem dient. Suposem que la vaga continua. Sí, aquí fins que no tinguem un resultat satisfactori per al conjunt del professorat, avalat per el professorat, evidentment la mobilització continua, perquè demà si ens posen alguna proposta que no satisfaga les expectatives del professorat, òbviament no serà acceptada, però això ens ho va dir el professorat que està convocat a aquesta vaga. Marc, a les 12 continua la concentració? Sí, clar, això no paralitza res, això simplement és precisament per la pressió que estem fent en els carrers que tenim aquesta mesa demà. I la pressió ha de continuar, òbviament, perquè si ara ens retirem li deixem tot el camp lliure a la consellera per a que faci el que considere. No, la pressió ha de continuar, òbviament, i anem a negociar amb la gent en el carrer, efectivament. I les manifestacions del divendres continuen? De moment tot continua en peu. Molt bona ha de ser l'oferta demà i que la gent ens diga avant amb aquesta oferta per a que desconvoquem el que tenim preparat. Però suposa que haurà d'haver una... És a dir, vosaltres el que rebeu d'ací, l'oferta d'ací, l'haureu de consultar amb els vostres afiliats. Sí, correcte. I no és instantani. No és instantani. A veure, demà és dijous, tenim un cap de setmana per davant, podem fer consultes no només a l'afiliació, al conjunt del professorat, fer les consultes pertinents, però ja dic, demà esperem que l'oferta siga bona, o molt bona, perquè si continuem amb els 75 euros en 3 anys, ja sabem el que n'hi ha, no? Però bé, ja insistim, ja buscarem la fórmula per a intentar que el 100% del professorat conteste o avale o conteste l'enquesta o el que arbitrem i res, ahir ja segons les respostes anirem dient. Heu pogut parlar avui? No. La conselleria? No, perquè vam intentar parlar amb ella, amb la consellera, ahir, que estàvem en la DEIT, en la Universitat de València, però no es va presentar. Suposo que sabria que estaríem esperant-la i va enviar a un director general i no vam poder parlar amb ella, perquè nosaltres el que volíem dir-li precisament era que volem negociar. No el que ha dit ella, que nosaltres no volem negociar, al contrari, des de setembre que volem negociar. I no va poder ser perquè no va vindre, però ara ja, demà tenim aquesta mesa i ja parlarem amb ella.